Bé, Marià, a veure quin és el vi que ens has portat avui i que ens recomanes per menjar aquests medallons de rap. Doncs mira, avui ens tornem a saltar una miqueta les regles, ¿vale? Com hem fet en algun altre programa, hem fet un peix i en aquest peix el que recomanem és un vi negre. Un vi negre en comptes d'un vi blanc. Un vi blanc, que és el més típic i tòpic, no? Llavors el que hem triat ha sigut un vi negre jove, també, on la fruita sigui molt present, un vi on el seu pas per bota ens ha deixat unes notes d'espècies dolces, com a canyella, que ens dona molta fruita, ens dona molta energia, molta potència. I, bueno, abans que segueixi, el nom del vi és el Montalvo Wilmot, que és un vi de terres de Castella. És un 100% sirà, és una varietat que no és autòctona d'aquí, ve de fora, però que s'ha adaptat molt bé i realment ens aporta un resultat final molt bo, que sobretot per lligar amb la salsa de romesco del Víctor crec que pot acabar de lligar molt bé. Bueno, ho dit, espero que... Això no se sap fins al final, o sigui... Fins que no ho provem... Exacte, al final no acabes de veure si realment... Si dona contrast o no dona contrast. Esperem que sí, i bueno, com sempre, vull dir, tota la gent del programa que vingui o que ens vegi des de casa i... Que digui que ve, no?, de part de cuina de prop. Sí, tindrà un petit descompte amb les recomanacions que fem aquí, i si necessiteu algun tipus d'ajuda o recomanació un dissabte, un diumenge, avui en dia amb els smartphones aquests que els portem a tot arreu, sempre us podem ajudar. Doncs a casa ja ho saben, que qualsevol dubte, acudint a les bodegues Rosàs, els atendran i els ajudaran en tot el que sigui possible. Doncs bé, d'aquí poc ja ho tastarem i moltes gràcies, Marià. Bé, doncs ara ja de seguida ho tastarem tots i també tastarem el vi que ens ha recomanat el Marià de les bodegues Rosàs. Avui el temps no ens ha acompanyat, doncs està plovent i haurem de tastar el que el Víctor ens ha cuinat a dins, així que anem cap a dins i a veure què ens diuen al públic d'aquests plats que ens ha cuinat el Víctor Ramírez. Per aquí ja han començat a tastar aquests medallons de rap i què és el que ens dius? Molt bo, m'ha agradat molt. Què és el que més ressaltaries? El contrast de la salsa? Sí, m'ha agradat molt la salsa. I ho trobes salat? No, està bé. Està en el seu punt, no? Sí. Anem a veure per aquí, a veure què és el que ens diuen d'aquests medallons de rap. Estan boníssims. I a part m'agrada molt perquè porta la quantitat de vinagre perfecta per mi. No s'ha passat, no? Amb el vinagre? No. I heu tastat també el vi que ens han recomanat? No sé, jo no en sé això de catar. Però el gust que dona amb el contrast de... Està bé, perquè és com fresc. No sé, és com raro. Bueno, t'agrada, no? Sí. I a veure per aquí, el noi que no tenia forn, a veure què... Està molt bo, la veritat. M'entren ganes d'anar a provar-ho. Huito era? A Huito, al restaurant de Huito? Doncs... Ja que tu no ho faràs a casa, no? Anar a Huito a tastar-ho. Almenys ho provarem allí. I a veure per aquí què ens diuen. No, està molt bo, És dir, no està soso, està al punt. Al seu punt. I el vi està molt bé, El contrast del rap i la salsa de romesco amb el vi. Sempre el que és el peix es fa amb el vi blanc, no? I llavors, clar, xoca una mica, ¿no? Però está molt bo, molt bo. Sí, està agradant, veiem? Sí, y tal. Pues la verdad es que me parece un contraste muy refrescante ahora para el verano, porque además se ve un plato muy ligero, porque realmente tiene poca cocción, no está muy frito, sino que simplemente marcado. Y el punto de vinagre que comentaba la chica, pues la verdad es que lo hace un plato que se ve muy veraniego, muy fresco. ¿Y con el vino, con el contraste de vino tinto? Pues la verdad es que me ha sorprendido. Porque no se hace, aunque es tinto, no es un vino muy pesado y que lo veo muy válido tanto para carne como para pescado. Es un vino suave. Sí, sí, sí. Se adapta muy bien al pescado también. Bueno, te dejamos que sigas con el rape. ¿Y por qué? Pues bueno, el plato es lo que hemos visto, que es un plato muy rápido y sencillo de hacer y la verdad que yo animaría a la gente a que lo probase y bueno, intentaré comer lo probarás a hacer en casa y no en los restaurantes. Aunque bien bueno, hecho. Podemos ir a visitar a nuestro querido cocinero al restaurante Huito y probarlo allí. Pero bueno, por lo menos habéis tomado nota, ¿no? Para en casa hacer estos medallones de rape. Eso es. Y también para probarlo con el vino que nos han recomendado. Sí, como ha dicho mi compañera, la verdad es que es bastante interesante el contraste que hace a pesar de ser un vino tinto. I per aquí tenim a la nostra dietista, a l'Ester, que ja també ho ha tastat, tant el vi com els medallons de rap, i ens comentaven que no estava salat. Tu ho has trobat salat? No, diria que en el punt de sal, molt bo. De fet, a veure, el Huito ha posat una mica de sal, però una sal Maldon, molt boníssima, aquest tall de sal, però els aliments ja porten per si la sal, el sodi segur. I podríem dir que és més sana llavors la sal
Maldon? És més interessant i més completa, sí, val la pena. Ara sí, moltíssimes gràcies per aquests consells i et deixem que continuïs gaudint d'aquests medallons de rap.